Són les 6:11 i és hora de saludar el Sergi Pàmies. Sergi, què tal, com estàs? Bon dia, què tal? Bona tarda, vaja. Què tal, Jordi? Bueno, sí, bona tarda. T'anava a dir que allò que parlem moltes vegades de si com estàs és una pregunta de rigor o no, ara ha tornat a agafar presència aquesta pregunta. Ara és el gran vol dir moment, moltes coses. el gran moment per preguntar com prova l'any. Sí. I a tu com et prova? Pues imagina't, com a vosaltres, com a tothom, nosaltres encara tenim la sort de que podem centrar-nos una mica en la nostra feina, encara que sigui en unes condicions adverses, però hi ha molta gent que se li ha aturat la vida de cop, no? Per tant, així està la cosa, vull dir que hem d'aprendre ràpidament i controlar les comportes del pànic. Què fa Sergi a casa? A què et dediques? Bé, ja et dic, jo tinc la sort de que puc continuar escrivint i continuar col·laborant a La Vanguardia, i això ja em dona molts estímuls, no? Però la veritat és que m'està costant, com m'imagino que a molta gent, centrar-me en totes aquestes propostes culturals. No ho visc gens bé i m'estimo més estar pendent de la informació i per ara no he trobat el ritme per disfrutar de coses. Jo suposo que ho anirem trobant, a mesura que passin els dies, però ara m'està costant, sí. Sergi, tu, per la teva feina, has sigut durant molts anys home de redacció, també ets home de treballar a casa. Quina és la millor manera d'organitzar-se? Com ho fas tu? O ets caòtic? Com ho fas? No, jo en els últims anys he sigut sobretot de treballar a casa, això que en diuen teletreball, i què passa? Que era un teletreball amb moltes sortides, molts moments en què quan t'atipaves sorties a fer un vol, i això és el que ara ha quedat suprimit, no? I per tant, com a mínim una part del que faig habitualment ho puc mantenir, però hi ha tota una altra part que l'he d'aprendre, sí, entre elles el cinema, no? Perquè una dels rituals meus era anar al cinema gairebé cada dia, no? Doncs sí. Jo, ara ja és una pregunta una mica personal, Sergi, però el cinema se t'havia convertit o se t'ha convertit en una necessitat vital que ara has de treure-la per un altre cantó? O pots passar? No, el cinema era bàsic perquè era el lloc on em refugiava de tot i per tant el trobo realment molt a faltar, i encara no he assimilat que el cinema es pugui veure per televisió o per internet, no? Això em costarà una mica, però jo crec que el fet d'anar al cinema, sortir, anar a una sala, tot el ritual, si a més forma part de la teva educació sentimental, com li passa a molta gent, doncs és una desgràcia. Però clar, és un mal menor, tenint en compte tot el que està passant, que haver de dir, oi, que malament no puc anar al cinema és gairebé una cosa de pijos, no? Per tant, escolta, benvingut sigui mentre puguis continuar, com a mínim, treballant i participant de la teva vocació, no? Ahir em va passar una cosa estranyíssima, mirant això, pel·lícules a casa des de diverses plataformes, que veia gent caminant i en restaurants i parlant, i pensava, és que no, això ja és el passat, o sigui, no, això ara sí que és ficció ben bé, això no ho podem fer. Hòstia, em va afectar una mica i tot, No sé si t'ha passat. Sí, a més, jo ara fa dies que estic pensant de que igual no tornen a haver-hi cinemes, tal com els hem conegut, no? En algun dels negocis que hem conegut amb absoluta normalitat fins ara, doncs probablement o canviaran o desapareixeran, no? I això hi vaig pensant de manera malsana, no? Però sí que és veritat que ahir la televisió, que això encara ho veig, la televisió sí que m'acompanya bastant, vaig veure el Jorge Javier Vázquez, que està sent una mena de bàlsam analgèsic per aquests dies, que deia que valorarem molt més el fet de trobar-nos amb gent. O sigui, els que som una mica socials i estranys, quan acabi tot això no pararem d'agafar el telèfon i quedar amb gent. Escolta, tu que veig que ho domines, de què estan fent ara el Sálvame? Quin és el recurs? Bé, el Sálvame està combinant
tot el que és el tema coronavirus des d'un punt de vista o bé de famoseo o bé simplement de pedagogia, com rentar-se les mans i tot això, que ho estan fent bastant bé, amb l'univers Supervivientes i tot això que tenen ells. Vull dir que són fidels, són coherents, però sí que estan demostrant que és una fórmula que realment fa companyia. Perquè, clar, es desmarquen molt del to de l'informatiu, no? Que és el que ara està predominant, com és lògic, d'altra banda. Sí, els mitjans en aquest moment, ho he explicat durant el programa d'avui també d'ahir, crec que també estem en transformació, intentant trobar l'equilibri entre explicar a la gent allò que li interessa i entretenir una mica, però no només per la gent que ens escolta, sinó per nosaltres mateixos, perquè és absolutament malsà estar tota l'estona només pensant en el coronavirus i les seves conseqüències. Jo crec que la cosa va per aquí. I ara vull fer-te una pregunta una mica nostàlgica. L'últim cinema que has anat, l'última pel·lícula, que segurament no sé si ho sabies, que seria l'última. Sí, mira, l'última pel·lícula em sembla que va ser El Gran Sarrià. La setmana passada vaig anar a veure una pel·lícula quebequesa que es diu Y llovieron pájaros, i a mitja pel·lícula me'n vaig haver d'anar, perquè ja feia dies que estava connectat. A vegades vaig al cinema amb la ràdio posada, això ja ho he explicat alguna vegada, quan hi ha situacions de límit, no? I estava tan nerviós pel que estava dient la ràdio sobre el coronavirus que no vaig... I això que érem 4 persones a la sala, però em vaig aixecar i me'n vaig anar, perquè vaig pensar, no, ja és el final, això. A més, ja parlaven de tancar cinemes i teatres i tal, i vaig pensar, ostres, encara me'n sap parar, encara entrarà d'un moment a l'altre algú i em dirà que me n'he d'anar. I et quedaràs a dins, o et quedaràs a dins, que estaria pitjor. I no hauria suportat que em fessin fora del cine. No m'havia passat mai i em vull morir que no m'hagi passat mai. Escolta, clar, he de recollir això que deies abans, que igual als cines ja no els veurem com ara. Què t'imagines? Menys o com els veus, el post-coronavirus? Jo veig molt difícil que... És a dir, això costarà, això deixarà cicatrius, la gent hi anirà amb recança. O sigui, els llocs on la gent... Hi ha molta gent, per entendre'ns, costarà un temps, i aleshores jo no sé si els negocis podran aguantar. Tant de bo que sí, tant de bo que estàs... Jo ara estic seguint amb molt interès el que passa a Itàlia, no?, perquè és una mica... és avançar-se en 2 setmanes. Allà s'ho estan prenent, almenys així aparentment, després cada cas, suposo, cada cas és un món, s'ho estan prenent amb bastanta intel·ligència i estan trobant un cert equilibri entre la informació i el pànic, no? I això m'està interessant molt. Ningú parla de cinema ni de concerts, però evidentment la cultura és un dels sectors, com el de la restauració, com el del menjar, com el turisme, que quedarà molt, molt tocat. Però això ja no vull ni pensar-ho ara, perquè em sembla que és cosa ja... És un nivell tertulià, És un nivell tertulià que jo no tinc. T'agrada alguna d'aquestes teories de la conspiració falses? N'has llegit alguna d'aquestes que diguis, home, aquesta és bona, Aquesta està ben treballada. Bueno, l'altre dia vaig sentir parlant amb un amic meu així que està a Itàlia, em deia que tot això s'ho havia inventat Netflix, no? Bueno, és a dir, que el coronavirus l'ha inventat Netflix. Bueno, no està mal vist, però per desgràcia és poc versemblant, i la veritat, no sé si la sabrem, ni tan sols sé si la volem saber. Jo almenys. Clar, tu no tens un gos, com m'he buscat jo, per anar a passejar? És a dir, no pots sortir? No. Jo estic confinat, jo visc sol, i estic connectat telefònicament amb els meus fills, que viuen molt a prop de casa meva, per tant no els veig, però sí que faig la sortida aquesta autoritzada d'anar a buscar el menjar i el diari. I aleshores aquesta sortida, que és purament funcional, intento allargar-la una mica més, caminant molt de pressa per fer exercici, diguéssim, perquè a més per prescripció mèdica he de caminar. I clar, això se m'ha acabat. Havia pensat de llogar un gos, però no en trobo cap així a mà. No ho descartis, El gos va molt buscat, realment. Jo he tingut molta sort perquè jo el tinc aquí sota i és un gos que ja em coneix, però va molt buscat. I en aquestes sortides que fas, quin perfil de gent et trobes, Sergi? Quina cara fa la gent?
Bueno, jo tinc la sort, jo visc al costat d'un mercat, i per tant tinc la sort de que el mercat es manté. I jo crec que és el gran moment del dia, quan entro al mercat i veig que la vida continua, no? Potser diria que el moment de màxim consol. No sé quan durarà, perquè la veritat és que les parades encara estan obertes i encara estan actives. I són 10 minuts, un quart d'hora, que estic allà i dic, ostres, això és el que veig, que el que em dóna més benzina és aquest moment marcat. I després el quiosc, el veure que el quiosc continua venent, encara que sigui amb mascaretes i guants als diaris, doncs això m'anima, perquè a més jo escric en els diaris, amb la qual també seria és una manera de dir que encara resistim, no sé fins quan, però encara resistim. Quina sensació de realitat més particular, no?, quan entres al mercat, perquè, clar, deu ser com una bombolla. Sí. Home, notes, Notes en l'ambient, en la quantitat de gent, en les mirades, en l'actitud. Per exemple, el bar del mercat està tancat. Hi ha coses que estan tancades, però sí que tothom intenta mantenir una dignitat que és molt útil, perquè jo crec que és l'únic que ens queda. I després les farmàcies, clar, aquí hi ha tot un escàndol que se n'està parlant relativament, que és que les farmàcies no poden abastir a la gent de les coses mínimes. Per exemple, no hi ha termòmetres, no hi ha alcohol i no hi ha guants. Aleshores, exigir a la població que quedi confinada i que no surti de casa, però no donar-los els elements mínims per poder tenir una mínima higiene, és un escàndol. I l'altre dia que vaig trobar finalment en una farmàcia unes mascaretes, em van cobrar 8 euros, 6 euros i mig per mascareta, no? Avui em deien que els termòmetres s'havien triplicat de preu, quan n'hi ha, que no n'hi ha. Estan passant coses escandaloses en aquest petit nivell, diguéssim. I clar, jo entre les hores que dedico a buscar coses a les farmàcies, els minuts, i a aquesta estona del mercat, doncs haig d'aprofitar i després em tanco a casa i ja no surto fins l'endemà. Sí, senyor, aquesta és la rutina. Jo t'anava a preguntar, com a persona que has treballat la ficció, els teus contes, aquesta situació se t'havia acudit mai? És a dir, un virus que afectarà a tothom, t'havia passat mai pel cap? No, hi ha moltes, sobretot la ciència-ficció ha fet molta. Jo no sóc un gran consumidor de ciència-ficció, però n'he llegit algun llibre en què em parlava molt. Però sempre quan la ficció intenta ficar-se en un món així, és molt poc. Després la realitat és molt diferent. No és que superi la ficció, és que és diferent. És un altre registre. Perquè hi ha el de l'angoixa. Quan tu llegeixes un llibre sobre una hipòtesi de virus, no estàs angoixat. Estàs disfrutant, estàs empatitzant o estàs patint amb els personatges. Però la realitat, quan et colpeja com ens està colpejant aquests dies, no la pots disfrutar, no la pots disfrutar. I crec que aquesta és la gran diferència entre un plantejament d'epidèmia de ficció, per molta imaginació que tinguem, i la realitat. Ja sé que això no estava previst, Sergi, però ja sé que a tu t'agrada que et faci preguntes que se surten del guió. Quins llibres remenes? Què podem dir a la gent? Què estàs llegint? Què et ve al cap per aprofitar aquests dies? Mira, jo per ara, ja et deia abans i ho repeteixo, jo sóc incapaç de llegir un llibre, de veure una pel·lícula i de seguir una sèrie en aquests moments. Estic massa preocupat. Però crec que és un bon recurs per desconnectar aquestes estones que no cal estar pendent. També per de formació professional tendim, tu saps, Marc, a estar massa pendents de coses que potser no caldria estar tantes hores. Quan trobi el punt de pausa, jo tinc sobre la taula, ara t'ho estic dient en directe, un llibre de la Carlota Gurt, que es diu Cavalcarem tota la nit, un llibre de contes. Tinc el llibre del Miquel Molina sobre el negre de Banyoles, Naturaleza muerta, és a dir, llibres no en falten, no en falten i segur que trobaré la manera de calmar-me i de llegir-los disfrutant-los, perquè tampoc es pot llegir sense disfrutar. Escolta, ja parlant una miqueta més a llarg termini, s'ha parlat molt de com sortirem d'aquesta crisi. Tu veus, per exemple, més divorcis i més grassos? Això seria la millor notícia.
És que jo sóc molt pessimista. Aleshores, quan la gent diu sortirem més grassos i divorciats, dic, hòstia, on s'ha de firmar? Perquè jo ja sóc gras i ja estic divorciat, amb la qual cosa, separat. Amb la qual cosa, això, jo ja tinc els deures fets. Tant de bo, mira, Marc, tant de bo sortim grassos i divorciats. Perquè voldrà dir que podem refer la nostra vida després. Ens podem aprimar i ens podem tornar a casar o el que sigui. Sí, tant de bo. Hòstia, és que no em diguis que el que està passant, i ens ho agafem amb una mica amb humor, que també convé, sí, home, per aquelles parelles que realment ara ho estaven passant malament, això és com un càstig diví, tu? Sí, però mira, l'altre dia pensava, no?, perquè per fer un article i tal vas pensant en moltes coses, pensava la situació següent. Una parella jove, enamorada, que fa uns 4, 5 anys, 7 anys que estan junts i que decideixen tenir un fill, i que es queden embarassats al mes de novembre, i que ara estan embarassats de 4 mesos. Hòstia, saps? Quin panorama, sí. No? Quin panorama. Aquests no es poden divorciar, perquè seria brutal, no? És a dir, no només hem de pensar en els que estan fràgils, en les relacions fràgils, sinó també en les sòlides, no? De quina manera això unirà, perquè suposo que també deu haver-hi moments en què això et deu unir molt, no? En fi, que la gent faci el que pugui, no? Que és el que sempre s'ha fet. Sí. O aquella parella que, escolta'm, allò que passa... N'anem parlant. No estem bé, però n'anem parlant. Quedem un dia per parlar-ne i el dia que queden, doncs queden allà, confinats, a viure aquella situació. Home, si hi ha fills pel mig se'n sortiran, perquè sempre els fills et mantenen la logística disparada, però si estan sols, si són una parella que estan sols a casa confinats i estaven en una fase ja crítica, hauran de buscar un pacte de no agressió, perquè si no seria insuportable, i si no, doncs el que s'ha fet tota la vida, agafar... em sembla que en les previsions del govern per autoritzar viatges no hi havia el de la separació, però hi hauria d'haver. Es toleren i s'autoritzen els viatges per tornar a casa dels teus pares. Això s'hauria d'autoritzar perquè, a més, vas sol, no vas acompanyat. Per tant, en principi, hauria de quedar autoritzat. Sí, tu tornes totalment sol, està claríssim. Sí, és d'un en una, no sé que portis gos. Exacte. Sí. Escolta, a casa com vas tu ara? És a dir, s'ha de mantenir una dignitat, perquè jo vaig començar molt bé i ara ja vaig anant amb el xandall i estic ja caient en picat, Sí, aquest és l'altre gran debat. La gent diu que s'ha de mudar i que s'ha de vestir, però és que, clar, jo ja vaig desmudat, perquè figura que un articulista mudat no és un articulista. Llavors som així deixats però sí que estic mantenint la compostura. Si ara entrés la policia a casa meva, allò que deien les mares, tingues els calçotets nets per si passa alguna cosa. Jo el que admiro és la capacitat que tenen algunes persones per fer veure que determinades realitats no passen. Avui he tingut a casa 2 tècnics de telefonia, perquè m'estan instal·lant aquí un sistema de comunicació una miqueta més definitiu, i hauries d'haver vist amb la naturalitat i normalitat amb què actuen. Vull pensar que no era ignorància, vull pensar que són persones que de tant anar a les cases ja ho han normalitzat tot. O sigui, m'han enganxat a mi, enmig en pijama i despentinat, m'han fet 3 preguntes del coronavirus, no le damos la mano, no le damos la mano. I escolta'm, 4 bromes ja han passat per aquí i saps, com que els hi era igual una miqueta tot. Bé, és que hi ha una part de la població que ha de treballar. I llavors els dones de fer feines, els que els cobren al mercat, els que tenen les parades... Llavors, si entren en una fase, en una espiral de pànic, les caixeres dels supermercats, doncs tota aquesta gent ha de buscar una protecció psicològica potent per evitar caure en el pànic. I clar, doncs no és que... Jo crec que és més un paper ben assumit, amb bon humor, que una actitud racional, no? Jo davant de casa aquest matí... Aquest matí hi havia davant de casa 2 operaris que estaven al costat d'una furgoneta, no sé què feien, i estaven fumant tranquil·lament un pitillo, però eren 8:45. I els miraves i pensaves, ostres, igual acaben d'arribar d'un altre planeta i no s'han assabentat, però no, estaven allà fumant, fent la pausa per fumar.
Jo, amb aquests dos tècnics, escolta'm, les preguntes de sempre, com si el món continués normal. Clar. Li puc foradar per aquí? Vostè té algun aspirador? Em puc rentar les mans, que és una cosa que sempre es fa molt aquí? El cable aquest per on ve? I, escolta'm, absoluta normalitat. Això sí, ara els periodistes som els nous homes del temps i la pregunta és, bueno, això saps quan acabarà? Sí. Jo crec que els últims que ho sabem som els que estem massa a prop, no? Però jo crec que no ho sabem. No ho sabem i, a més, amb això crec que les autoritats, tant a Catalunya com a Espanya, estan sent bastant honestes, no? Perquè el dels 14 dies es nota que era un tràmit, perquè havia de ser així parlamentàriament, però no, això durarà més, en altres països ha durat més, és així, i quan abans ho assumim, millor. Llavors s'haurà d'anar modulant, que diuen ara, que és un verb que no havia utilitzat mai, i s'ha d'anar modulant sobre la marxa, no? Però vaja, no podem saber-ho. O sigui, el periodista que digui que ho sap, menteix. Recordo una conversa que vam tenir, de les moltes que hem tingut, Sergi, sobre les teves nines inflables. Sí. En aquell moment on em vas parlar vaig pensar, doncs mira, no deixa de ser una cosa que et pot fer companyia. I volia saber si les tens posades a casa, com per estar menys sol, no? Sí, ja et vaig dir que les tenia punxades i que per tant estava en una fase que les hauria de reparar. Però no descarto que algunes persones doncs, tinguin una nina inflable o un maniquí o fins i tot algun animal dissecat per donar conversa, perquè sí que al final són formes recreatives de solitud, no? Sí, està claríssim. I m'agradaria preguntar-te ja per acabar, Sergi, no sé, ja m'estàs dient que estàs molt centrat en el que passa, però què et passa pel cap d'allò de dir la primera cosa que podré fer quan realment haguem acabat tota aquesta època? Què és el primer que et passa pel cap? Home, el primer que faré és convidar els meus fills a una pizzeria i demanar tota la carta, això d'entrada. El segon que faré serà o bé anar al cine o bé anar a RAC1 a un estudi de veritat a parlar de veritat. Sergi, escolta'm, de vegades els grans invents radiofònics no funcionen i de vegades el que convé més a la gent i el que també ens convé més a nosaltres és una conversa tranquil·la i de coses de casa, que és la que crec que hem tingut ara mateix. Vull dir que et dono les gràcies, Sergi, i una abraçada molt forta i cuida't. Jo a vosaltres també i us abraço molt fort. Salut! Gràcies, Sergi. Adéu-siau. Interests are Pinterest, Snapchat and Insta, Facebook, WhatsApp, the mumble rap. My dress sense is interesting, a snapback, take a look at my Tinder and tons of tats. None of that's true except the hat bit, I'm trying to fit back into the rap scene, but lactic acid just hits my back quick. I'm a 90s head and there's no back. Doncs passen 9 minuts de les 5 de la tarda, avui hem pogut escoltar una miqueta més aquesta sintonia. Puja, Orgales. Pinterest, Snapchat and Insta, Facebook, WhatsApp, the mumble rap. My dress sense is interesting, a snapback, take a look at my Tinder and tons of tats. None of that's true except the hat bit, I'm trying to fit back. Sintonia que procedeix a l'entrada del Sergi Pàmia. Sergi, bona tarda. Bona tarda, què tal? A veure, tercera setmana de confinament, Sergi, n'hem anat parlant, molta diferència de l'altra comunicació? No, més o menys es van acumulant les incerteses, però no. Estaríem més o menys igual. Va passant el temps i els ciutadans anem veient com d'un lloc o d'un altre, doncs avui no saps si demà aniràs a treballar, avui no saps si t'has de posar ben bé mascareta o no, bueno, vivint la incertesa des de casa, a banda de les que tu ja tinguis pròpiament. Això és una miqueta el que ens dediquem a veure aquests dies, també, no? Sí, una de les coses que sí he observat és l'absoluta indefensió del gremi dels farmacèutics, que estan molt exposats a comprar material i que no els hi arribi. Això sí que em sembla escandalós, perquè si estem confinats hauríem de tenir els instruments per fer-ho bé, no? I les famílies que tenen algú que són molta gent, doncs clar, necessiten mascaretes, necessiten guants, necessiten termòmetres, i són coses que en les farmàcies veus que no els hi arriba,
i que de vegades els hi arriba a uns preus astronòmics. Per tant, això sí que m'està sorprenent que en 3 setmanes encara no s'hagi pogut intervenir de manera eficaç amb això. Sí que és veritat que en algunes d'aquestes passejades que et toca fer per anar a comprar o el que sigui, de vegades la passejada s'allarga perquè vas a buscar un producte a una farmàcia i no hi és. Llavors et diuen, pregunta't a l'altre, en aquest cas el gremi funciona, no tenen problemes en adreçar-te a un altre lloc, pregunta a veure si ja en tenen, però nosaltres, això, no ens ha arribat o ho hem demanat i encara no en tenim notícia. Sí, i a més hi ha tot un tràfic, és a dir, els farmacèutics, com que no els hi arriba pels conductes habituals, han de posar-se en contacte amb proveïdors nous, i aquests proveïdors nous a vegades els ensarronen, una mica com el que li ha passat al govern, però a una escala més domèstica, no? I això sí que és una cosa que m'està sorprenent, bueno, dic sorprenent per no dir un altre verb, no? Però m'estranya molt que en 3 setmanes no s'hagi pogut intervenir amb això. A tot plegat, un altre debat, perquè, clar, la vida continua i els debats i les polèmiques, que en aquest país també ens agraden molt, va sobre el tema de la cultura. Tenim moltes activitats online, molts concerts, conferències, lectures de llibres, espectacles, cada 2 per 3 hi ha companyies que els ofereixen, i llavors això posa damunt de la taula el valor de la cultura, perquè per una banda, bueno, si no tinguéssim tot això, segurament el dia a dia seria molt més complicat, però per altra banda, es regalen, no?, alguns d'aquests productes. En quin punt estàs tu, Sergi? No, alguns no, els regalen tots. És a dir, que estem recomanant llibres que no es poden comprar. De manera que, com que no es poden comprar en físic, dic, després hi ha el llibre electrònic, però el llibre electrònic només acaba... O sigui, el que està fent el negoci són les grans superfícies els Amazon, etc. Per tant, el que és el petit comerç cultural, aquest el que és presencial, el que requereix de que vagis a veure un llibreter, de que t'ho recomani un llibreter, o amb la música anar a un concert i pagar l'entrada, o comprar un CD, tot això ha quedat completament dinamitat, que ja ho estava, ja era una cosa bastant precària, però sí, això és una de les coses que costarà més, i després hi ha negocis que estan directament tancats, no?, com el teatre, el cine, etc. T'has enganxat algun d'aquests online? Segueixes alguna cosa? Una classe de fitness, zumba, concerts? Segueixo... Vaig intentar el primer dia seguir un tal Cesc Escolà, que és un noi que fa com uns exercicis de gimnàs, perquè, clar, jo haig de fer gimnàs per prescripció facultativa, bueno, gimnàs, haig de caminar, però, clar, com que en una casa no es pot caminar, vaig intentar-ho, i aquest noi és conegut perquè és el coach físic d'Operació Triunfo. Sí, senyor. I aleshores a la 2 té un programa molt simpàtic en què fa com unes taules d'exercicis amb productes, o sigui, sense gimnàs, sinó amb cadires, productes tovalloles... Productes casolans, vols dir? Això mateix, fa una cosa de quilòmetre zero. I el primer dia ho vaig fer, em vaig posar davant de l'ordinador, vaig vestir-me d'atleta, perfectament uniformat, i als 3 minuts estava al terra traient el butxer, però, o sigui, estava completament mort. No podia ni amb la meva ànima. I havien passat, però a més ho vaig mirar, perquè com que això marca el temps que s'emet, doncs durava 3 minuts. Jo estava al terra i no podia més. I aleshores ara estic buscant atletes de la tercera edat. Gent que ja estiguin més adaptats a les meves prestacions. M'agrada molt aquest tema. Trobo que està ben pensat aquest tema, perquè, clar, tu quan vas començar, és a dir, ells et van dir vamos a hacer un nivel medio o nivel avanzado. Clar, tu obres la tele, poses la tele o el vídeo que sigui, i tu no saps ben bé tampoc a qui està adreçat. No, ell ho diu, ell ho diu. Este es para toda la familia, lo pueden hacer tanto la gente mayor como los niños, però això quan t'ho diuen ja he vist que no. A part de que tu pots fer el que vulguis, és que jo també m'ho vaig prendre, vaig anar molt motivat, no? I aleshores ara estic intentant trobar el Cesc Escolà amb 40 anys més. Un Cesc Escolà ja madur, ja una mica com els actors, que comencen sent galants
i acaben sent senyors respectables i venerables. Un nínxol de negoci hi és, això està claríssim, perquè moltes persones, per prescripció mèdica o fins i tot per la pròpia cura de l'edat, se'ls diu, mira, com a mínim camini. Això és el que li podem dir. Ara això s'ha acabat. Llavors, clar, un senyor que fes alguna cosa online o per la tele per un adreçat a una franja d'edat més alta. I el que faig ara és caminar, camino molt, camino, no sé, 1 hora i mitja gairebé, però amb una distància de 15 passes. És a dir, tinc un recorregut, la casa no dona per més. O sigui, puc fer 15 passes en una direcció i 15 passes en la contrària, d'acord? I això m'ha recordat el llibre que va escriure a les memòries del Nelson Mandela, que explicava que feia gimnàsia a la seva cel·la, que era una cel·la de 2 metres, em sembla, o 3. I vaig pensar, si ho ha fet el Nelson Mandela durant 30 anys, amb 2 metres, per què no puc fer-ho jo amb 6 o 7 metres, o 8, no sé quants metres són. En tot cas, són 15 passes. I faig 15 passes amunt, 15 passes avall, faig tota la conferència de premsa de les 12 aquesta que donen els números dels morts, sencera, que acostumen a ser uns 35 minuts, i gairebé 3/4 d'hora a la tarda, també. Llavors, hauríem de deduir, si ho he entès bé, que el teu pis de llargada són 15 passes. No, el meu pis té una estructura que no hi ha passadís. O hi ha un passadís, però molt curt. De manera que no hi ha una distància fiable. I aleshores les úniques distàncies una mica llargues requeririen un recorregut una mica pista americana. I en línia recta només hi ha aquestes 15 passes, que no són 15 metres. Les passes d'un ancià com jo no fan 1 metre. Per tant, hem de pensar que deuen ser 10 metres. I per entendre'ns, és a dir, per anar fent la configuració mental del que ens expliques, en aquestes 15 passes, per davant d'on passes, mai més ben dit? Creu el menjador, creu el passadís, entro a la cuina, faig la cuina i surto a la rentadora. Rentadora exterior? No, és galeria. Galeria. Per tant, seria toco la paret i torno. És un 2, 3, toca paret. És un sistema rudimentari, però és el que hi ha. M'ho apunto, a veure si els nostres oients ens poden calcular quan dona casa seva de passes. Sí, l'altre dia vaig sentir que el Rafael Nadal, que també per prescripció mèdica també ha de caminar, caminava 6 quilòmetres diaris amb un passadís. O sigui, ja vaig pensar, mira, no tot està perdut. Clar, perquè aquí hi havia l'esperança que molta gent havia tingut en el seu moment, que era baixar al pàrquing, fer esport, però no es pot fer. I tampoc pujar i baixar escales no es pot fer a nivell comunitari. No crec que vingui la policia a veure't, però vaja, no sembla molt recomanable. Hi ha països que no només ho estan tolerant, sinó que ho estan fomentant. Bèlgica, França, Alemanya també em sembla que es pot sortir a fer esport. Jo crec... Aquest ha sigut un dels meus malsons aquests dies d'entrevistes. Ho he preguntat i repreguntat a tothom, i el que t'acaben dient és que depèn molt de la cultura de cada país i la responsabilitat de cadascú. Per tant, això ve a dir que no se'n refien molt de que si ho féssim aquí això es mantinguessin aquestes distàncies. És probable que aleshores tothom se n'aprofitaria molt i sortirien. Però bé, en tot cas és una oportunitat de modificar el que era el panorama a Catalunya gairebé obsessiu dels runners, que era una cosa pública i notòria, que anaves pel carrer i en veies molt, per una cosa ja més domèstica, més privada, més secreta, com una mena de secta, que seríem els walkers. Els walkers, que són els que caminem. No som runners, som walkers. Però tenim la bona educació de fer-ho a casa, que ningú no ens vegi. I pensant d'alguna manera que podries tenir com una banda sonora, que seria fàcil de posar, t'acompanya la roda de premsa. Sí, la roda de premsa al matí, que és un moment tràgic en què surt el Miguel Vilarroya, el general i tot allò, allò és terrible. Llavors vaig pensar, si aprofites aquests 3/4 d'hora, a vegades són 3/4 d'hora, a vegades és mitja hora, per caminar, a més em vesteixo de caminador, em poso les bambes i tot, i aleshores camino perquè penso, em dóna la suficient adrenalina per no avorrir-me. Com que estic tan espantat del que van dient, vaig caminant. És com una mena de benzina espiritual. Com una fugida endavant, no, també? Sí. Mira... És això,
Això o una cosa pitjor. Per tant, m'estimo més fer això. És una bona hora, perquè són les 12. Encara estàs, diguéssim, en una fase del dia en què no tot està perdut. Arriben aquestes pèssimes notícies tràgiques, les respostes gairebé mai són convincents i aleshores tu et vas emprenyant mentre camines. Hem de dir que ja tenim oients donant suport, Sergi. Sí. El Guillem, 24 passes en un pis de 70 metres quadrats. Molt bé. Diu que passa per l'habitació, passadís, menjador i cuina. Per tant, s'ho fa pràcticament tot. Sí. Diu, clar, però 24 són d'anada i de tornada, interpreto. No ho sabem. Val, perquè les meves són 15 d'anada, 15 de tornada. Mira, el JJ diu, des de Sabadell, diu, faig 35 passes de punta a punta del pis, cosa que equival a 5-6 quilòmetres diaris. Hòstia, doncs molt bé, a mi m'aniria bé. Veus, 35 i 35 jo crec que és una bona mesura indoor. Indoor, és un bon repte. Sí, I la Marta, que vol fer-te un favor d'assessorar-te una mica, tot i que la recomanació és una mica dura, però diu, vaja, digueu-li al Sergi que busqui a YouTube rutines para mayores de... Sí, això. No, n'he vist moltes, N'he vist moltes, però ja he vist que el meu és caminar, saps? O sigui, a mi el que em costa és fer els moviments aquests, tipus escolar. Llavors, ja en faig uns que ja els tinc tipificats per la llei, que són per escalfar, per estirar, que en diuen, i després ja em poso a caminar. Sí. El Xavi Lujas, que ens escolta des de casa seva, diu dissabte passat 10 quilòmetres, uns 16 metres d'anada i tornada. O sigui, a veure, va fer 10 quilòmetres amb dosis de 16 metres. Anada i tornada, sí. Hòstia, doncs devia estar caminant, 4 hores? No ho sé, ara li preguntaré, com que ens has escoltat. Bueno, més que caminar, m'acaba d'enviar el vídeo i ell corre, Corre. Ho fa corrent, Déu-n'hi-do. Sí, però, o sigui, el vídeo del Xavi, que ara estic veient, per una banda m'anima, però per l'altra banda em crea una certa angoixa, perquè no deixa de ser un conill, ell que té conills a casa, en una gàbia. Sí, és el hàmster, Mira, el Lujas ens confirma 1 hora i 6 minuts. Veus? Ostres, però això vol dir que, clar, ell és un atleta. És un atleta, sí. Està en una altra divisió, no podem parlar d'aquest tema. Perquè, a més, hi ha un altre problema afegit. Jo vaig demanar una cosa que venia en el Decathlon fa molts anys, que és un comptapassos, i ja no el fan. I em van dir que això ja ho donava el mòbil. Sí, o el rellotge, fins i tot, ja. Sí, però és que jo no tinc mòbil smartphone. Jo tinc un stupid phone. I el meu no dona res. Dona només línia telefònica i SMS. Com era l'aparell que buscaves? Era com una mena de... Com t'ho descriuria? Era com un comptador, era com un cronòmetre, però sense segons, i posava el que caminaves. Llavors això m'hauria anat molt bé, perquè llavors això sabries quants quilòmetres fas. Però, bueno, en fi, no es pot tenir tot, Marc. No. Tot és anar improvisant. I, bueno, ja celebro que hi hagi gent que té distàncies més curtes que la meva. Sí. Llavors es crea aquest efecte hàmster que dèiem amunial. La convivència amb els veïns com va? Perquè ja saps que hi ha comunitats que ho porten molt bé. Fins i tot abans hem escoltat barris que fan competicions entre ells. No sé com ho portes amb la teva. Bé. Jo tinc una escala molt tranquil·la, no, cap problema. En aquest sentit, sé que si em passa alguna cosa i ho haig de demanar, hi seran, però hi ha una gran discreció mútua i respecte. No, molt bé. I a l'escala el que sí faig és no agafar l'ascensor, perquè l'ascensor diuen que pot ser un focus de coses, i aleshores faig el càrdio de pujar i de baixar. És un tercer pis, per tant, pujo i baixo sempre caminant. No pinta malament la cosa pel que m'estàs dient, Ves que no estiguis fent més esport del que feies habitualment. No, perquè feia 1 hora abans. Sempre, sistemàtic i amb una cinta de gimnàs i aquestes coses. No, abans ho feia bé a 5 per hora, saps? O sigui, estava tot molt més establert. Aquí depèn una mica de la conferència de premsa de Fernando Simón, que a més ara no hi és perquè està... Bueno, avui ha reaparegut un moment. Des de casa, sí. Sí, però vaja. T'ha tocat ja, ara que parlem de Fernando Simón confinat, videotrucades, tot això, clar, tu tens un mòbil limitat, has dit, clar, com ho fas? Molt important. Ahir vaig baixar-me per primera vegada a la vida a l'Skype, a l'ordinador. I vaig fer la primera videotrucada en la meva vida.
I va ser un moment realment important per mi. Vull dir que vaig tenir una revelació, perquè em pensava que no tenia càmera a l'ordinador. I aleshores resulta que sí que en tenia, però la tenia tapada amb un celo. Sí, això es fa molt. I aleshores vaig treure el celo, vaig posar a bajar Skype, vaig posar unes adreces per fer unes trucades de prova, i va funcionar, va sortir una persona a l'altra banda. I aquell requadre tristíssim en què et veus a tu mateix, molt acabat ja, comunicant amb una altra persona, que tampoc té un gran entusiasme per veure't. És a dir, va ser un dia important ahir, perquè vaig accedir a l'Skype. Què deus fer? 10 anys que està inventat a l'Skype? Sí, potser sí. Pues amb l'habitual visió de futur, 10 anys més tard arribo jo a l'Skype. Sí, el tema dels requadres i com et veus i et deixes de veure faria falta un bon anàlisi, perquè sí que realment, jo crec que encara que siguis un o una top model, aquest requadre de videotrucada enfonsa a la persona amb més ànims del món, perquè no està destinat a fer-te atractiu, allò. No, però he notat que jo em comunico amb gent jove, per entendre'ns, i he notat que ells estan acostumats. De manera que tenen una actitud... O sigui, jo encara ho sacralitzo, perquè només fa un dia que ho tinc. Però ells ja és com si ho haguessin fet tota la vida. De manera que es mostren molt desinhibits, molt com són. En canvi, jo estic com encarcarat. Una mica com quan et fas la foto pel passaport o pel carnet d'identitat. Fas una mica aquesta expressió. Tu estàs com si estiguessis punxat en una tele, no? Més encara? Sí, perquè la tele encara, com que has de parlar i has de dir alguna cosa, doncs encara te'n surts. Però aquí és més com policial. És més policial, la meva actitud, ja n'aprendré, suposo. Ahir estàvem donant voltes a aquesta qüestió i el que ens falta per saber, que ja vam començar a rebre trucs de gent, és com acabar aquestes coses. És a dir, clar, penjo és molt més fàcil que fas online, no? Com acaba la conversa? En quin moment heu acabat? Home, la meva va ser fidel a les meves trucades telefòniques. Em sembla que les dues trucades... Vaig fer 2 trucades només. La d'Skype, he fet 2 trucades a la meva vida. Les dues no van durar més de 2 minuts. Amb això jo crec que el to que tens habitualment per telèfon ha de ser el mateix que tens amb un Skype. No tindria sentit que fossis loquaç per telèfon i no fossis per Skype. I al revés, jo crec que ha de ser coherent. Hi ha d'haver un rècord de personatge entre el que parla per telèfon i el que surt a l'Skype. És a dir, que si jo per alguna manera parlés amb tu per Skype, tindria el mateix tipus de conversa que si truqués per telèfon? Jo crec que sí, a no ser que hi hagin elements en l'espai físic que marca l'enfocament que ens obligui a comentar coses. Per exemple, si tu estàs a casa teva i passa darrere teu Superman, doncs jo et preguntaré, ha passat Superman per darrere teu? O tu m'estàs veient a mi i passa un elefant, doncs clar, no seria normal. Però si no hi ha cap element visual que ens distregui, jo crec que el to ha de ser el mateix. Penso, tampoc soc un expert, repeteixo, tinc una experiència de Skype de 24 hores. No arriba, perquè me la vaig baixar a les 6 de la tarda. T'ho aniré preguntant perquè crec que t'aniràs trobant amb algunes situacions que valdrà la pena anar comentant, Perquè com que de vegades, com que poden ser amics, però de vegades són família, doncs que queda com lleig acabar de segons quina manera, no? Jo he anat notant que es va morint com la conversa, es va morint, i quan realment ja ningú té res a dir, allà és quan algú diu, bueno, què, deixem-ho aquí, no? Tampoc tens res més a fer, però clar, algú ha de fer aquest pas. Jo tinc, a veure, pel que jo veig, els meus fills, per exemple, que fa molts anys que estan amb això de les imatges i de les videoconferències, jo noto que ells ho allarguen perquè per ells, especialment en un moment de confinament, és una manera de trobar-se, d'acord? És com si quedessin. Té una estructura gairebé de botellón. Però si és una conversa amb els teus pares, jo crec que és el mateix de sempre. Ara, si és una conversa que requereix, m'imagino, no?, uns avis que estan isolats i que truques la família i li ensenyes als fills, cada fill... Una mica la trucada de Nadal o de Cap d'Any. Tu saps que ens anàvem passant al telèfon. Sí, senyor. Una mica seria això. Seria agafar aquest to coral, de trucada coral. Però si no, jo vaig de cara a barraca, Els hi veig la cara, que és el que m'interessa, veure com estan. Comprovar els signes vitals, no estem parlant? Ara, comprovar que estem vius, comprovar que estem bé, i un cop feta aquesta comprovació,
doncs aire, que vol dir vent. Mira, tenim moltes comunicacions, Per començar, Skype és de l'agost del 2003, 17 anys. Bueno, no està malament, Sergi. Més val arribar que no arribar. Sí. El Bailet ens diu que hi ha un podòmetre per 8,86 euros a Ideomarket, un podòmetre que moltes gràcies. T'interessaria? Ho buscaré. Idiodòmetre, dius. Sí. Ideomarket. Ideomarket i és el podòmetre, molt bé. Jo crec que allà, de la marca Pinco, molt bé, doncs el buscaré. El buscaré perquè això m'anirà molt bé. I la Marta, que diu 66 passes d'anada i tornada de punta a punta del meu pis, a part la terrassa, que a més a més aquests dies no es pot aprofitar perquè són dies de pluja. Ostres, però 66 passos és un senyor pis, 66 passes d'anada i tornada, Anada i tornada. De punta a punta del meu pis. 33 i 33, està bé. Sí, escolteu, això realment ens ha posat a prova, perquè jo amb això tenia una preocupació, perquè, esclar, jo vaig al buscar el diari cada dia, però això són 5 minuts, i llavors no és suficient. Jo haig de caminar una hora, i aleshores faig 2 tandes d'això, de 40 minuts, a part de la sortida a buscar el diari. Ara que estàvem parlant d'això de les videotrucades i de si ens veiem i qui passa per davant i per darrere, suposo que hauràs vist, Sergi, no per fer-les, sinó perquè en molts programes de televisió, per exemple, per obligació, no hi ha altra manera que fer Skypes i videotrucades, estem veient molt les cases de la gent, no? No sé si has començat a treure conclusions dels fons d'aquestes cases. No, però he llegit moltes coses sobre això, s'ha escrit molt, Hi ha molta teoria sobre els llibres, i l'altre dia hi havia un article del Víctor Amela sobre això, sobre els Skypes, i tothom tenia l'obsessió d'ensenyar els llibres, no? Que llegeix o que té. A vegades inclús penses que hi haurien d'haver com uns fotocols, no? Uns fotocols personalitzats per cada persona. Potser a la llarga hi seran. Però és normal també, perquè no estem aprenent a fer-ho. És una mica, la veritat és que és una mica, quan ho veus a la tele, justeja una mica com a... O sigui, jo trobo que és una bona idea per subratllar l'excepcionalitat. Com dient, no volem recordar-vos que estem en una situació excepcional, perquè si comencem a fer un plató alternatiu amb una casa, doncs semblarà que això és normal, i no. És la manera de recordar a cada moment que estem en una situació excepcional. Sí. Jo he vist connexions, a més he vist dilluns i dimarts, per entendre'ns. La primera connexió amb els llibres posats com pertoca, amb una biblioteca al darrere, una llibreria al darrere, i l'endemà hi ha alguns llibres destacats, de cara a l'espectador, com volguent dir, jo sóc com a llegit. I no descartis que facin un rànquing de llibres més llegits. És a dir, que es faci un rànquing internacional per la presència visual dels llibres darrere de la gent que parla per Skype, decidir qui són els llibres més venuts o més importants que ha de tenir una biblioteca. No ho descartis, Doncs és una mala idea, Algú que s'hi dediqui, no? Anar a veure quins llibres estan allà posats. Ara que ja no es venen llibres, que ja no pot haver-hi la llista més venuts, perquè ja no se'n venen, almenys físicament, només se'n venen amb aquests que et baixes, que no són llibres, és una altra cosa. Doncs haurà de fer alguna cosa així, perquè veig que tothom tendeix a posar això, clàssics, però bueno, també has de trobar lloms importants, perquè un llibre com els que faig jo no te n'adones que tenen el teu llibre. Per tant, aquí s'ha d'anar a triar un disseny ja de lletres grosses, de lletres gruixudes. Tens raó, o els teus llibres els agrupes com en una col·lecció especial, amb un llom gros, Sergi Pàmies de Veribest, que es pugui veure bé. Haurem de fer capses, allò que fèiem abans, unes capses recopilatòries. Sí, perquè si no, sí que és veritat que els noms dels teus llibres... Grans èxits. Són més petits. Per acabar, Sergi, clar, evidentment tenim els cinemes tancats, en vam parlar l'última vegada. A casa, què estàs consumint? Veus pel·lícules? Què t'estàs mirant? Estic veient molt poques pel·lícules, perquè evidentment no n'estrenen, i vaig veure la que van estrenar l'altre dia d'Hogar, que és una de Netflix, que és dels germans Pastor, que, bueno, vaig quedar una mica... Vaig trobar que estava molt ben feta, però em vaig quedar una mica igual. I veig moltes sèries, clar. Veig això de les de l'Hockey, veig el Botajuan, Homeland... Vaig veure Veneno, em va sorprendre el tema de Veneno. Perdona, doncs estaria bé que ens ho expliquessis. Ja és públic això, ja s'ha estrenat? Jo ho vaig veure a 3 Media, sí, em sembla. Molt bé. Doncs mira, hi faré cap, també. S'ha de veure per internet, Molt bé.
És a dir, jo el que no sé si es va estrenar per televisió, però jo ho vaig veure per internet, en tot cas. Doncs i només hi ha el primer capítol, de manera que no pots seguir. Això et deixa una mica amb les ganes. És un plantejament completament diferent del que és l'època de la Veneno. És a dir, és una aproximació sentimental, com si el programa aquell del Mississippi i tota aquella època no sigués jutjat com a teleescombraries. És molt interessant i està bé, està ben fet i et dona ganes de continuar-ho veient. Té un to, té aquest sucre desinhibit i aquesta naturalitat dels Javis, però sí. Està bé. A mi em va sorprendre. O sigui, no és el que esperava i té moltes més coses de les que esperava. Doncs mira, m'ho miraré perquè és d'aquestes que vas veient anunciada, però ja hi he perdut la pista de si era pública, privada, on s'havia estrenat i on havies d'anar. I després el Botajuan, que també està bé, que és molt més estracarada, molt més crític, molt més denúncia, però que també, com que són capítols de mitja hora, doncs passa volant. Quan acabes de veure una sèrie, una pel·lícula, trobes a faltar aquelles mirades de gent al cinema? Home, no hi ha frase, La gent no diu coses. Clar, mira que t'anava a preguntar, però he pensat, no l'aprenís tant perquè t'anava a dir quina frase has de dir. Home, la frase, jo surto a caçar frases quan acabo una pel·lícula i no. Mira, t'he de dir, ara perquè estem parlant així i hem de fer veure que tot és collonut, això del cine que no n'hi hagi és terrible. Per mi és terrible. I, per tant, intento no pensar-hi. Però sí, és una de les coses que trobes a faltar. No hi ha color. Una pel·lícula vista en una sala ben anat, i aquelles persones estranyes que encara anem al cine, aquelles frases que ens diem, aquelles mirades, aquell aire, tot, la foscor, tot té... No és màgic, no és veritat que sigui màgic, és estrany i és addictiu, i si no has fet res més tota la teva vida que en el cine, doncs ho trobes a faltar. Pensa que jo vaig al cine des dels 2 anys, és a dir, que em fa 58. Per tant, ho trobo molt a faltar, molt. Sí, perquè en aquests moments, Sergi, és allò que la gent diu tot anirà bé. Què en penses d'aquesta reflexió? No coincideixo. Soc una minoria que jo no penso que tot anirà bé. O sigui, una cosa és que se'n surti molta gent però per molta gent no tot anirà bé. De fet, moltíssima gent no li està anant gens bé perquè han perdut parents, han perdut familiars, han perdut feines i, per tant, no és veritat que tot anirà bé. El que sí pot ser és que ens n'acabem sortint utilitzant la primera persona del plural com si fóssim la humanitat. Però un per un, individualment, jo crec que no tot anirà bé. Vaja, lamento discrepar, respectuosament i humilment discrepo de que tot anirà bé. Hi ha moltíssimes coses que no estan anant bé. Començant pel que hem dit al principi. A les farmàcies hi han d'haver guants, termòmetres, alcohol i mascaretes a un preu raonable. Mentre no n'hi hagi, el confinament és una farsa. Crec que és la millor manera d'acabar. Sergi, una abraçada, que vagi molt bé. Igualment, una abraçada, cuideu-vos. Adéu-siau. Salut. Interests of Pinterest, Snapchat and Insta, Facebook, WhatsApp, the mumble rap. My dress sense is interesting, a snapback, take a look at my Tinder and tons of tats. None of that's true. Són les 5 de la tarda, 6 minuts, continuem confinats d'aquí aquesta ràdio, podríem dir, Pot Ràdio, i és per això que saludem a aquesta hora, també des de casa seva, continua confinat en Sergi Pàmies. Sergi, bona tarda. Bona tarda, un plaer saludar-te. Igualment, com estàs? Bé, i tu? Ara et faré la pregunta que fa cada matí el Basté. Gràcies. El món a RAC1. Com estàs i com ho veus? Doncs ho veig igual que estic, diguéssim. No ho veig, intento no mirar-ho gaire, perquè si miro m'intoxico i, per tant, jo estic bé i intento no creure en res del que veig, perquè ara ja tinc un mes d'experiència i com m'han enganyat tant durant aquest mes, doncs intento no fer-me mala sang i dosificar-me la informació de manera que no m'afecti. Però després d'haver-me sentit molt desconcertat, no diré enganyat perquè no crec que hi hagués mala intenció, però sí molt desconcertat. Espera, és que això, clar, ara estan trucant a casa meva, sota, saps? A la porta. A la porta. Molt. Ves. És un clàssic. Perdoneu, vaig a mirar a veure què passa, Ves a veure què passa. Que estàs esperant algú?
Que esperes algú? No ve d'aquí. Voy, un moment, Sí. Has de cridar, has de dir, voy! Com va el confinament, Sergi? Bé, sí, una cosa, ara no sé quan sona un timbre a la ràdio no sé a qui truquen. Clar. Això ho hauríem d'instaurar, una manera d'explicar quin timbre és. Però els tenim diferents, els timbres. Ja està, Però, clar. I què era? era? S'havien equivocat. No. És Què era? la verdura. La verdura, està bé. Ara un altre. Aquest no és el meu, que consti. Sí, Jo tampoc. era la verdura. La verdura, està bé. Porten Ve sola, ve ella sola, la verdura. la porta... La deixaran a l'entrada. Porten la fruita i verdura. L'altre dia el Basté era el Nespresso i tu ets la verdura. Bueno, cadascú No, té... perdona, un moment. La fruita i verdura que arriba ara aquí a casa, això ja fa anys que ve, eh? Ah, està bé. A veure, això... El que passa Això són com les taronges de Castelló. També O d'Alcanar. O sigui, Exacte, també. Sí, Amb això, Pàmia, sí. Les taronges, tenim les taronges. Hi ha unes taronges d'Alcanar boníssimes. Aquestes. Sí. I després, ara, la fruita i la verdura, que també però com que ahir l'havien de portar dilluns, però com que ahir era festa, era festiu, la porten ara, saps? Està bé. Però... Què hem portat? Mira, calla, tornem-hi. A veure... Una altra vegada. T'han deixat a l'Albarà. Passa molt amb la cosa aquesta. Que li hem portat hasta per saber. És una mica el Rue del Percebe, portat a la ràdio. La deixen a l'ascensor, Home, clar. Però llavors has de sortir tu a buscar-la. Sí, ara vinc. Ah, vale, fins ara. Fes, Escolta, que porten no ve d'una hora datàfon o ja ho havies pagat, això? Perquè a vegades poden portar un datàfon a casa. Això el que sí que fan és que tu fas un ingrés. Tu fas un ingrés per la caixa i aleshores hi ha molta confiança. Si tu fas l'ingrés i te l'envien de seguida. Sí, això funciona molt bé. Ja estic aquí, Ja està. Sí? Escolta, has comprat molta cosa o què hi ha? No, bueno, jo ho recullo. Sí. Tu no ets el gestor de compres no ets tu. El cap comercial no ets tu. No, això hi ha és una altra branca de l'empresa. És un altre departament, no? Sí, exacte, saps? Un altre departament. El que selecciona... Saps? Perquè també s'han de fer uns menús. Això està generant uns estrès a casa. Sí, i tant. Que, escolta, aquí tenim menús programats durant tota la setmana, eh? I han de ser dietèticament sostenibles. Clar, Sergi, clar. I ara aquí hem arribat a l'extrem de... Clar, has de fer àpat migdia i nit. Clar. Sí. Però hem passat ja... sí, estaria bé menjar 3 cops al dia, estaria bé. Bueno, i esmorzar també, no? Esmorzar sí. també. Però l'esmorzar, cadascú se'l pinta i una mica com vol. Perquè, clar, la meva... Són horaris diferents, no? Bueno, no, ara ja no, perquè ara, com que fa escola a través també del multi-online, també, saps? Tot és online. Doncs, però ella es munta el seu esmorzar cada dia, esmorzars més healthies. Clar. Saps? La cosa cereal, el cereal. El món del cereal. El iogurt barrejat amb fruita. I alguna cosa d'oli de foca, alguna cosa així, no? Això encara no. Ja hi arribarem. No hem tocat. Ja hi arribarem. Hi ha unes píndoles que te les fots i es veu que llavors estàs superbé. Tu no te n'adones, que estàs bé. És més, a vegades et quedes com catatònic enmig del carrer. Però són unes píndoles de colors... No sé què de foca. Té alguna cosa a veure amb les foques. Fava, no. Han arribat... Fava de fuca. Fava de fuca. No, però de fuca no serà per al lavabo? Jo parlo d'unes coses que tenen a veure amb l'omega 3. No, això aquí no. No, aquí anem a... És peix blau, aleshores, clar. Vaig passar una època de píndoles d'aquestes, eren uns colors molt estranys, era com si et fotessis un àcid. I aleshores estava tot el... És oli de foca, efectivament. Sí, és oli de foca. Jo no menteixo mai, ja ho saps. Mai. No, però... I aleshores... Bueno, eren boniques, eren de color blau, així com grosses, com una mena d'aquàrium. Sí, bueno, et quedes penjat com un pernil durant 5 o 6 hores. No et perds la noció del temps i de l'espai. I si et pregunten com et dius Carrero Blanco, per exemple. Dius coses així, està bé. Maco. Bueno, ja està, ja ho tenim organitzat. Ja ho tens tot. Era un albarà? Com ha vingut això? No, ara van amb un telèfon. Sí, i tu has de posar... Amb l'ungla. Has fet l'ingrés? Perquè això ho has d'ingressar a la caixa. Sí, està fet. Bueno, no ho he fet jo, ho ha fet el cap de departament. La sòcia. Molt bé. Saps que les despeses es reparteixen, saps? Que això és una cosa que tu, clar, Sergi, ara mateix... No, jo també em toca. A mi, per exemple, amb el tema taronges, jo no veig una taronja, però les pago.
Vull dir que ens en repartim el pastís, també. O sigui, tot això funciona. No et pensis que el separat perd la seva responsabilitat. Però jo em pensava que això ja quedava, diguéssim, repartit d'una altra manera. En comptes de posar advocats i pensions i tot això, el que arribem és un acord intuïtiu, no està ni escrit, en què de cop i volta es necessiten taronges, doncs un se les mengen i l'altre la paga. Està ben repartit. No, és que t'he vist posat molt al dia amb tota la qüestió de taronges, fruita, tot això, que a més, exacte, firmes una alba... I a més, les taronges, mira si són de bona fer aquesta gent, que te les porten i després tu ja les pagaràs, Sí, i a més fan una cosa molt bonica, que és que potser un dia no poden perquè està plovent, diu, és que avui no te les puc recollir. O sigui, te les recullen en el moment. És una cosa realment extraordinària. Sí, estem molt a favor. Jo no les he tastat perquè no em toca pel repartiment, diguéssim, marital, però sí que les he pagat. I tinc molt bona relació, vull dir, trobo que funciona perfectament. I tothom està molt content. És més, veig que la meva família creix molt més que abans. Que no sospito que aquestes taronges tenen algun poder curatiu. Doncs veus, ara estava jo, he anat al moment a la cuina, això és el que té fer la ràdio a casa, perquè no pots estar remenant, no? I ara jo estava mirant els menús que s'han estat estructurant. Sí. Avui que toca? Que tindrem a casa. Dimarts 14, verdura aquest vespre. Hòstia. I truita a la francesa. Ja està aquí estipulat. La truita... Verdura i truita a la francesa. Jo tinc truita de patates avui. Sí? Truita de patates, o sigui, és un dels grans dies, i iogurt. Però te la fas tu? Bueno, la compro feta. Val, perquè jo no me'n sortiria, És una qüestió difícil. Són uns pagesos que planten truites de patates i aleshores tu els truques i t'envien les truites a casa. Això està bé, això està bé. Fantàstic. Doncs mira, jo verdura i truita... Mira, ens acostarem amb l'ou, amb la que seria la truita francesa. Després demà veig aquí... Dinar, què tens? Demà amanida de pollastre. Però tu a quina hora dines? No, a les dues en punt. Sí, perquè després... No, clar. A casa ara fem plats únics. Bueno, no està mal vist el plat únic en temps de confinament, Sí, clar, amanida de pollastre. Pensa que és enganyós, perquè fixa't, Sergi, que és amanida... Si tu separes, són dos. Però hi ha la proteïna dintre. És una amanida Cèsar. És una Cèsar, com una casa. Exacte. És una amanida Cèsar. Si estiguéssim en un restaurant seria una amanida Cèsar. Et veus? Aquí s'ha estat bé. Mira, vaig a posar aquí, perquè això li donarà... Se li ha de donar una certa prestància. Pensa que tot és literatura, Al final tot és literatura. Sí, m'agrada això, veus? Aquí està bé. Clar. I com veus, per sopar dimecres tenim... És més, si hi ha molt pollastre, li pots dir amanida Cèsar Premium. Que et fa sentir menys desgraciat del que ets. Amanida sí està bé. M'apunto perquè m'ha agradat. Cèsar Premium. Això està bé. El concepte Premium té molta sortida. I ja ens anem al sopar, que veig que hi ha sopa, no concreta de quin tipus de pasta. Mal assumpto, quan... A mi m'agrada... Les estrelletes, A mi m'agrada les fideus. Fideus, sí. Els fideuets. M'agraden els fideus. Un consomé amb fideus. A mi la meravella m'agrada. Veus? A mi la meravella em recorda a les meves estades a l'hospital. No em porta bon rotllo. Saps? Però és com caviar. Els pistons. No, tampoc. També em porta aquelles safates quan estàs a l'hospital. No, això és galet o fideu. Aquí està ara. Del galet al fideu. Aquí està. Aquí està tan petit. Hosti, sembla que estiguis malalt, saps? No. I molta quantitat de fideu. Jo pensava que més d'hospital era el fideu, No, però fideu en quantitat. Mira, Lluçà, em sap greu, però les últimes estades meves a l'hospital, que han tingut la gentilesa que més t'oferien la possibilitat de dinar, que jo m'ho menjava, i escolta, jo ho trobava bo. Home, i tant. La gent està carregada de manies, també t'ho dic. Estava bo. I escolta, hi havia 3 plats, senyor Marcelí, 3, a l'hospital. Fixa't, i què et donaven? Puré de patata. I se'ls havien de repartir entre tots. No. Sopa. Digues. Fixa't, la sopa aquesta que diu el Pàmies, és de sopa però amb pistonets, Sí. Puré de patata i truita a la francesa amb pasta negra. I postre, compota o postre, Compota o gelatina? Gelatina? No, a mi em portaven compota. Mira, encara, perquè la gelatina en un hospital gairebé és com una Viagra, Vull dir que de cop i volta comences a córrer pels passadissos amb aquella gelatina vermella. No, compota. Ara això sí, sempre hi havia el mateix, Sí. Ho dic perquè els dies que hi anava... No, però jo, escolta, encantat i agraït.
Hi ha molta gent que està carregada de manies, tots fan cares de fàstic. Escolta, gràcies hauries de donar que a sobre et donin ara. No sempre pots corrompre algú de la família perquè et vagi a comprar un entrepà a la cafeteria. Però a mi m'agradava més la safata, m'entens, Sergi? Sí. Que es ve, saps? Tot el ritual. Sí, que et posen una mica, et posen el coixí. A veure què hi ha avui, és la gràcia. Ara, et posen el coixí una mica, t'aixequen una mica el llit. Tot allò. I després tenim... I posen si tens... Clar, posen si et poden donar si ets hipertens o si tens algun problema. Sí, però ja t'ho han d'haver mirat abans, Sí. Bueno, en el cas... En el cas nostre sempre són totes les creus, on poses sucre, hipertensió, on tot el... Jo sempre que veig uns quadrats poso la creu, perquè sé que l'encertaré segur. Bueno, ja us he explicat una mica el menú, ja en tot cas ja continuaré un altre dia. Sí, bueno, tot això està... El que m'ha sorprès és el timbre que ha sonat. Era un timbre com... No, perquè era de baix. Era el de baix. Era el de baix, vale. Era interfono. Era interfono. Sí, que veus aquestes cares de mortadelo que tothom posa el nas a la càmera i ens veus una... Bueno, com es fa la tele ara. Aquests dies s'està fent tele d'interfono. Sí. No sé què et penses d'aquest nou format de televisió. Molt animat. Veus uns caretos importants, sí. Molt bé. Jo trobo, ara estic en una fase zen, ho trobo tot bé. Saps? Com dir, ara, diguessis, ha entrat una persona a casa teva i et fotrà una pallissa. Doncs mira, bé, està bé, perquè és un canvi, saps? És un canvi. Tot ho veig bé, Em dius, ara la televisió serà com un interfono. Doncs vinga, que vingui l'interfono. A la ràdio parlarem d'aquella manera estranya, fem aquelles pauses estranyes, i tot sona com un pot, però mira, també em sembla bé. Sí, és pot ràdio. És el que hi ha. Sí. Doncs escolta, hem comentat el tema dels menús, mira, que no ho tenia programat, però he anat a buscar-ho a la cuina. Ara ja hem entrat al... Bueno, ous, i vist que també han portat ous, també estava... Però el mateix tio? Sí. Llavors m'oloro una granja amb molts apartaments. Sí, bueno, que això... Clar, és fruita, verdura i ous. I no et foten també pollastre, ja posats? Sí, no sé, això és que la comanda no la faig jo, Sergi, no... D'acord. Bueno, d'aquí 15 dies ho tornem a comentar. Sí, ara tothom fa pa, Tothom hem entrat amb la bogeria del pa i després hi ha una cosa que a mi sempre... La massa madre, aquesta famosa massa madre, que no sé, Pàmia, si tu ho has tocat mai a casa massa madre. És més, quan em parlen, em recordo d'aquella noia oriental que va venir aquí i va omplir el Palau Sant Jordi a fer abraçades. Sí. No sé per què, penso, amb la massa madre m'imagino aquella senyora. O sigui, no sé per què, relaciono les dues coses. Com una senyora oriental que t'abraça. I llavors sento parlar, avui em parlava el Coma, avui el Roger Coma parlava de la massa madre. Però faig veure que sé del que parlen, però jo veig aquella dona abraçant a la gent al Palau Sant Jordi. Ara no voldria jo que la gent que hagi estat escoltant prenent nota del Coma, del Roger Coma aquest matí amb la massa madre, a veure, entressin en pànic, però jo que he tingut contacte amb la massa madre... Però directe? Bueno, he tingut... Abraçat a tu? No amb la que abraça, sinó amb la que teòricament genera, saps? Amb el generador de massa madre. La gent d'on va venir, per on va passar, que va ser per casa meva, i on va continuar, tots hem emmalaltit. Ostres. Vols dir que és gafe? Que la massa madre és gafe. És una mica pantoja. Ostres. És gafe, saps? Jo quan he sentat aquest matí el Roger, com he pensat? Escolta, aléjate de la massa madre, saps? O sigui, aléjate, Satanàs. És a dir, més val que jo no sàpiga el que és, No, res, no t'interessa per res. No t'interessa per res. Si algú m'ofereix que la té plantada a casa i que jo faig un ingrés, res, Res. Tots els que hem tingut contacte... Malament. Hem llapat, per tant... Jo no tinc problema perquè jo sóc fidel consumidor de Bimbo, del que seria la bolleria industrial clàssica. Jo diria que allò és la massa padre. Allò és la massa padre. I aleshores això ho acostumo a comprar als pakistanesos, perquè són els únics que m'estan donant un servei continuat 24 hores al barri. Perdona, és que en defensa del pa Bimbo, el pa Bimbo, el de tota la vida, el que va amb la bossa i tot, tu li poses pa amb tomàquet. Escolta, Toni, és espectacular. No s'ha superat. Mira, i després té una cosa molt bona el pa Bimbo, que em sembla que algun cop ho hem comentat. El pa Bimbo pels separats és ideal, perquè el separat menja dret. D'acord? I aleshores l'estructura mateixa de l'envoltori, si tu els poses tots drets, com verticals, només has d'obrir la part de dalt i amb una sola mà
pots anar traient les llesques i anar-li fotent. És a dir, el bimbo està pensat per persones ja que tenen una esperança de vida molt relativa. No et diré curta, et diré relativa. I aleshores tu, allò no falla mal. I després ho tanques, si vols, perquè de vegades tens gana i te'l vols acabar, i després hi ha el moment culminant, que és quan només queda la primera peça, que has d'haver preservat. Els culs, a casa en diem els culs. Els culs. Ara que a mi m'agraden, Jo sóc fan dels culs. Sobretot del bimbo. Sí. Sobretot quan només queden els culs. Fixa't si és profund, això. O sigui, els tios de bimbos ho han pensat de manera que tu et vas fotent els del mig i menysprees el cul que hi ha dalt, però el deixes, perquè saps que li arribarà l'hora. Però quan a la bossa només hi queden els culs, és un gran moment. És un moment gairebé de discoteca a les 5 del matí. Vull dir que és una cosa còsmica, que tu dius, mira, ara només queden els culs. I aquells culs hi poses, si tens el que tinguis, una mica de tonyina, una mica de marmelada, una mica de marmelada amb tonyina, el que sigui, uns remanents d'amanir de Cèsar, el que sigui. Tot va bé. I si no tens res, sempre queda l'oli. Exacte. Digui, senyor Marcelí. No, és que és una pregunta que m'ha encuriosit, perquè diu, els solters mengem drets. No, separats. El solter pot menjar assegut. El separat no té temps de seure, perquè ja la vida li ha ensenyat que si seu pot passar alguna cosa. Llavors, menjar dret, com t'ho diria, relativitza la ingesta. Com que tu ja ets hipertens i tens sucre i tens de tot, intentes controlar. Llavors fas que el menjar sigui una cerimònia molt curta i molt breu. I va molt bé fer-ho dret. Fer-ho dret, fred, si pot ser, al costat de la nevera. Tot això passa al costat de la nevera. I després em va agradar molt una cosa que feien molt els rics abans, ara no ho sé, que és que posaven el bimbo a la nevera. És veritat, això em semblava d'una elegància, era l'època dels biquinis, quan hi havia biquineres a les cases. A casa en tenim, jo també. Home, ara sí que m'heu acabat els quartos. Sí, escolta, doncs aleshores tenien el bimbo a la nevera. I jo sempre pensava, la diferència entre una persona de casa bona i una persona de no casa bona és tenir el bimbo a la nevera. Jo no el tinc a la nevera. He sigut sempre incapaç de posar-lo a la nevera. Em sembla que no és el seu lloc, que no li correspon. I, en canvi, la gent de possibles sempre han tingut el pa bimbo a la nevera. Ara m'ha semblat sentir que passava una moto per casa teva, Pàmies? Sí, jo també l'he sentit. Pot ser, però igual és una altra casa, perquè com que tots estem a casa, igual és a casa de la Lluçà. És que, clar... Ja, però és que jo dono... No, perquè el despatx dona al pati interior, per tant, vull dir... Però igual és algú que fa el soroll de la moto al pati interior, hi ha molta gent sola, Sí. Hi ha molta gent, igual és un fals Marc Márquez. Jo no l'he sentida, Jo sí que l'he sentida. Ai, senyor. Bueno, escolta, disculpa, jo aquest matí li he trucat al Pàmies i li he dit, escolta, no podrem parlar de cinema perquè no s'està estrenant res. I el Pàmies m'ha dit, no, estàs equivocado. Sí, hi ha una empresa que són els de Contracorriente, la gent dels cinemes Verdi, per exemple, propietaris, que són distribuïdors també, i que han decidit fer una cosa que es diu Sala Virtual de Cine, si ho busqueu a Google ho trobareu, Sala Virtual de Cine, i estan estrenant, han començat aquesta setmana, o la setmana passada potser, a estrenar pel·lícules que haurien estrenat als cines Verdi. M'explico? És a dir, tu entres en una web, pagues el preu de l'entrada, 6 euros i pico, em sembla que és, i d'alguna manera tens accés a les pel·lícules que aniran estrenant. Fins ara n'han estrenat 3 pel·lícules. Per tant, d'alguna manera estan intentant normalitzar la visió de pel·lícules d'estrena. Pel·lícules que si no estigués passant el tema de l'epidèmia, estaríem anant al cine. Concretament, en aquest cas, aniríem al Verdi o a la sala de cine que s'hagués estrenat. Llavors, aquestes pel·lícules que han estrenat fins ara, per ara han estrenat 3. Una que es diu Vivarium, que és un merdot, no cal que la veieu, perquè surt un nen psicòpat. És molt desagradable, una cosa estranya. No és dolenta, però et posarà molt nerviós. L'altra és una que es diu Professores de Saint-Denis, que és una pel·lícula pedagògica francesa sobre la situació de l'educació, que és la típica pel·lícula que ja n'hem vist 500 d'extraradi, de problemes entre adolescents i professors, però està molt bé. És a dir, molt humana, el retrat de la gent molt bona, molt actual. A mi m'ha agradat. Evidentment li han canviat el títol, perquè el títol original era La vida escolar, però els hi va semblar que Professores de Saint-Denis la gent es tornava boja i la volia a matar. I després, la millor de les 3 que han estrenat és una pel·lícula italiana que es diu L'alegria de las pequeñas cosas.
L'alegria de les pequeñas coses. Això és una pel·lícula basada en un llibre esplèndid d'un autor italià que es diu Francesco Piccolo, i és una pel·lícula collonuda, potser una mica sucre, passa tot a Palerm, en què un tio d'uns 40 i pico d'anys, al primer minut, no estic fent cap spoiler, al primer minut té un accident i es mor. De manera que el que passa a partir d'aquí li fa replantejar tota una sèrie de coses. Bueno, gran pel·lícula. A mi m'ha agradat aquesta pel·lícula. L'alegria de les pequeñas coses. Es mor al minut 1. Al minut 1 és mort, però gràcies a la màgia del cine i al poder de la ficció, doncs veiem... Una mica el cielo puede esperar. Saps allò del cielo puede esperar? Bueno, és una mena de segona oportunitat o el que bello és vivir, una mica en aquesta línia. I molt italiana, molt en el bon sentit. Molt maca la filmació de Palerm. El llibre en què està basat això és un llibre collonut, un llibre de Francesco Piccolo, que tinc entès que això es traduirà en català quan el món torni a ser món. I, per tant, com a mínim, hi haurà aquesta sala virtual que ens anirà donant estrenes i ens farà... Sala virtual de cine. De cine, sí. Aleshores, jo el que faig és... He recuperat les nines inflables que tenia a casa, les he inflat, llavors sec al sofà, acompanyat de dues nines, i tinc la sensació que estic al cine. Llavors els hi he posat unes crispetes i com que una de les nines està foradada, va deixar anar unes ventositats durant l'emissió de la pel·lícula. I és una mica el que passa quan vas al cine. Tens gent una mica flatulent al costat. Sí, però les vegades que hem anat plegats al cinema... Sí. Ni nines inflables no hi havia ningú. Bueno, amb una sí que hi havia gent. Sí, va haver una acumulació. Sí, al Verdi va haver-hi com una bogeria de cop i volta. Ara, on vam estar sols. Amb el Clint Eastwood. Allà, aquella sols, Allà ens haguéssim pogut tocar i tot. Si haguéssim tingut ganes, ens haguéssim pogut tocar i tot. No hi havia ningú. Bueno, estàvem tu i jo, i a darrere, molt a darrere... Ara, hi havia algú. Tampoc sabíem dir de quina espècie. De quina espècie humana, No però sabem. Sí que hi havia algú. No sabem. Escolta, que per cert, el Marc Serra em diu que la massa mare que abraça es diu Ama. Ama. Deu venir d'aquí, per les arts. Ell havia estat amb ella una vegada. És veritat. Sí. Però no sé per què, sempre que sento parlar de la massa mare aplicada al pa, recordo aquella senyora, que és una distorsió mental. Escolta, Sergi, i per acabar, darrerament estic tastant moltes sèries d'aquestes. Quin és o sigui, quan l'has de deixar una sèrie? O sigui, quant de temps li has de donar per deixar-la? 2 capítols, 3, quan has d'arribar? Mira, això és molt fotut, perquè si t'agrada l'has de deixar de seguida. És com l'heroïna. És a dir, si saps que t'hi has d'enganxar, el millor és deixar-la. Sí, per què? Home, perquè si t'hi enganxes estàs perdut. Estaràs part de la teva vida completament enganxat. T'ho dic jo, que sóc drogadicte de sèries, I si... No t'agrada? I si no t'agrada i la veus, és que ets tonto. És a dir... Si tenint en compte la quantitat de sèries que hi ha, tu estàs enganxada a una que no t'agrada, una altra cosa és que t'agradi i la trobis dolenta, que això sí que et pot passar. Però si tu no t'agrada... Quan ho liquides? Amb un capítol ja fas? Amb un capítol fora. Sí, jo tinc la sort que com que per sistema les haig de veure totes començar, ja ho tinc molt per la mà, no? Però sí que de tant en tant m'enganxo, i m'enganxo encara, després d'haver-ne vist tantes, m'enganxo, però l'ideal és veure 1 o 2 capítols. És que n'hi ha moltes, ara a través una cosa... I a més, Toni, això passa una mica com amb els llibres, n'hi ha moltes de bones. És a dir, ja no parlo de les dolentes, és a dir, la quantitat de material bo que hi ha, doncs... Has vist una que es diu Hunters? Hunters sí, però no em va agradar, vaig veure els 2 primers capítols... Mira... I no em va agradar. Jo ahir vaig fer el segon capítol i vaig dir segon i últim. S'acabó. Fuera, allà amb el Pacino i tot allò. No em va interessar. Ara hi ha una frase que has de dir, ara que no podem dir frases quan sortim del cine, les hem de dir quan estem a casa veient una sèrie. No hi he entrat. No hi he entrat. Sí, exacte. És molt més fàcil sortir-ne
que ha entrat. Sí, és cert. No hi he entrat, com dient, no és culpa... És una mica quan has de deixar algú o et deixen que et diuen no sóc jo, ets tu, o al revés, no ets tu, sóc jo. Saps? Doncs no és culpa de Hunters, però no hi he entrat. No he acabat d'entrar. No hi vaig entrar, la vaig deixar al segon capítol. Sembla que ni el vaig acabar, el segon capítol. Mira, ahir vaig arribar a una escena que vaig dir... Aquesta escena jo no tinc ganes de veure. A més aquesta confusió entre el cachondeo i la història, doncs no acabo de trobar-hi el to. No hi he entrat, Toni, no hi he entrat. Molt bé. Doncs on s'hi has entrat és tota aquesta estona des de casa, no? Amb una línia telefònica de les d'abans, eh? Doncs mira, sona bé. Des d'un fixo. Doncs sona bé. Telefònica. Estàs parlant des d'un fix? Des d'un fix? Sí, doncs sona bé. Jo hi tinc molta fe amb el fix. Gòndola o bacalita? No, aquell que és tan com si tinguéssim un despatx, saps? Aquell que té com tot de botons, llamada en espera, desvio, llamada 3, desactivar, tot això, doncs que no em serveix per res, perquè total sóc un home dret menjant Bimbo. Però mira, és això. Pausa, gravar, rellamada, memòria, en fi, coses que jo no tinc ni com a persona. Jo no tinc ni pausa ni rellamar, en fi. Bueno, Sergi, escolta, que et cuidis molt. Toni, un plaer tornar-te a sentir per la ràdio. Igualment, gràcies, Sergi. Una abraçada. Nosaltres ara el que farem són 2 minuts, anirem a buscar també unes llesques de pa per fer-nos el berenar, perquè a aquesta hora ja... Com que dinem abans i fem un plat, aquí a casa tenim una mica de gana, i tornem en 2 minuts, parlem amb el doctor d'Economia, el doctor Mas Colell. Versió RAC 1, amb Toni Clapés.